Aquest mart ha estat atropellat a la carretera d'Esporles. És un dels més de 70 mamífers carnívors que s'han trobat el darrer any a Mallorca. Com ells, genetes i mostels són objecte d'estudi d'un grup d'estudiants de biologia de la UIB a través de la plataforma Carnívors IB. Conèixer on viuen, què mengen, què fan, en quina àrea se solen moure, la seva època de reproducció, si se pot sabre, també en com estan a nivell de salut, si se troben bé o no, i per això miram també els paràsits. Recollim, per exemple, excrements per mirar i estudiar la seva dieta. Miram també els paràsits que tenen quan ens arriba un atropellament. Miram també la morfometria, la seva distribució i abundància i la vegetació on se sol trobar. Tot això, quasi tota la informació aquesta, s'obté a partir dels atropellaments que ens arriben mitjançant les xarxes socials. El que feim, ens desplaçam a la carretera i quan som allà doncs anotem el punt quilomètric, si és una recta, si és una curva o si és un canvi de rasant. I també ens fixem en el tipus d'hàbitat que hi ha, o si hi ha possibles fonts d'aigües a la proximitat. I una vegada trobem l'animal mort, el que fem és mirar els ectoparàsits que pugui tenir per espel i també una sèrie de dades biomètriques. Per donar un exemple de la carretera i si s'ha vetat estar a prop d'un torrent, seria la carretera que va de l'Aró, bé, de Consell de l'Aró, que just de vora té un torrent i ja sí que han trobat bastant d'atropellaments de marta, sobretot. Són animals nocturns, clar, de vespre és més difícil veure l'animal i intentar aturar-te per no atropellar-ho. I clar, això també és un factor que influeix bastant en l'atropellament d'aquest tipus d'animal. L'objectiu final d'aquest projecte són els atropellaments, per tant, seria bàsicament poder establir quins són els punts negres de les carreteres de Mallorca, de manera que se pogués elaborar un informe i aquí presentar-ho a les autoritats competents. No? Per exemple, si se veu que una carretera que és recta i que la velocitat és molt alta i hi ha molt d'atropellaments, doncs potser tal vegada intentar reduir la velocitat d'aquesta carretera. Si són zones on la vegetació pràcticament està damunt la carretera, doncs simplement intentar tear-li, deixar mig metre o un metre que l'animal en sortir doncs pugui recomanar-se mirant els dos costats. Aquí tenim un mapa de Mart, que com podem veure se troba per quasi tota l'illa i sobretot abunda pues, diguéssim, un poc més per la Serra de Tramuntana, però veiem que s'estén per tot Mallorca. I, per exemple, aquí hem vist que hi ha un punt conflictiu on sí que s'han trobat molts atropellaments, com més de la normal comparat amb les altres carreteres. Si trobeu un d'aquests animals al costat de la carretera, ho podeu comunicar a Carnívors IB a través del correu electrònic o les xarxes socials.